La primera agència catalana de notícies amb visió de gènere ja està en marxa. La Independent, que publica a internet, va començar l'enviament d'un butlletí bisetmanal el passat 26 d'octubre. Aquesta agència està promoguda per la Xarxa Internacional de Dones Periodistes i Comunicadores, integrada dintre de la Xarxa Internacional amb Visió de Gènere. Dirigida per Teresa Carreras i coordinada per Tona Gussi, a la redacció compta amb un grup de periodistes editores. Entre els objectius de l'agència es troba la sensibilització de la ciutadania a través de la informació de primera mà que s'envia als mitjans de comunicació. La visibilització i l'apoderament de les dones és altre dels reptes de l'agència, que compta amb la col·laboració de les associacions i grups de dones i en els seus inicis també amb el suport d'institucions oficials com la Conselleria de Cultura de la Generalitat, la Regidoria de les Dones de l'Ajuntament i l'Institut Català de les Dones. Ascoltami.